Hola, esteu veient RPS Music i estem aquí a Barcelona, Ultralocal Records, amb la Carlota Felner. Hola. Anem. I can believe you let me live you. I can believe you let me live you with watery eyes. I can believe Ei, you. Carlota, mira que hi ha aquí. Qui és aquesta persona? No ho sé, que acaba de publicar aquí, no? Què posa? Carlota Felner. It's me. Realment, el que em sembla divert d'aquesta portada és que la foto es va fer així. Ah, està al revés, eh? Llavors, sí, o sigui, per la pegatina és fàcil saber l'orientació del disc, no? Però em feia il·lusió tenir una portada que poguessis mirar de diferents perspectives. Escolta, estem a Ultralocal Records, on he dit abans. És com una casa per tu. Una miqueta, o sigui, la meva passió pel format físic va venir una miqueta a l'hora que jo vaig descobrir l'Ultralocal. També va venir una miqueta a l'hora la meva passió, o no tan passió, sinó el fet de descobrir la música que s'estava fent aquí. Jo em vaig tirar tota la meva adolescència escoltant música que no estava feta a Catalunya. De fet, tot el que s'estava fent aquí no em semblava interessant. I va ser arrel de descobrir la Núria Graham i descobrir Ultralocal que em vaig començar a interessar molt pel que s'estava fent aquí. De fet, quan jo vaig començar a plantejar-me, quan vaig començar a gravar i vaig començar a plantejar-me el fet d'intentar-me moure, intentar fer concerts, de les primeres persones a qui vaig demanar consell va ser el Raül, d'Ultralocal, i ell em va ajudar moltíssim. De fet, crec que Edita Servidumbre, no? Que és un segell molt amic d'Ultralocal, va ser qui et va editar el primer caset, no? El de Brains. I fun fact, l'anàvem a editar juntes abans de que jo estigués amb el segell discogràfic, amb Hidden Track Records. Abans de jo estar amb el segell, jo ja havia gravat l'EP, pel meu compte, l'anava a autoeditar, però anava a fer una edició en caset editada amb Edita la Servidumbre, i llavors quan ja es va donar el plot twist que vaig poder editar el disc amb Hidden Track Records i el vaig regravar sencer. O sigui, jo el meu primer EP el vaig regravar sencer amb el Ferran Palau. T'has marcat una Taylor Swift, no, llavors? Bueno, però diferent, perquè la Taylor ho va regravar tot alhora i l'objectiu de regravar en el meu cas era justament canviar la producció i donar-li un altre aire. I llavors vaig editar el caset amb Edita la Servidumbre igualment. M'apassiona el caset i crec que no ha de morir. De fet, amb Empty Six Pack et va tocar currar bastant, no? Perquè tu vas estar també ajudant-lo a... Perquè vaig voler! Perquè, clar, jo mai abans havia vist com era el procés de gravar un caset, llavors li vaig dir al Dani, en plan, ei, quedem i m'ensenyes com es fa. El vaig ajudar una mica, dar-li al rec i poco más, però va ser molt guai veure com era el procés de ficar el màster a dintre de la cinta. Sí. I com ha canviat la Carlota de fa 5 anys, no? D'aquest Brains a la Carlota d'ara, de What My Body Wants? Pues molt i poc. O sigui, per una banda, jo crec que molt. O sigui, crec que l'experiència i el rodatge sempre va bé, l'experiència en totes les àrees, no? Però en la meva àrea, que és la música, jo ho he notat molt i crec que això m'ha donat llibertat. O sigui, crec que el guanyar seguretat... Que mai guanyar seguretat del tot, o sigui, mai et fas com un expert en la música, no? I aquesta també és la gràcia. Però el fet d'anar guanyant tables i fer bolos i anar editant discos fa que estigui més còmoda i més tranquil·la i que pugui crear des d'una llibertat que m'agrada molt. Però, per altra banda, sento que el lloc des d'on creo i el lloc des d'on surten les cançons continua sent el mateix. De fet, estic escrivint últimament molt en català i és fort perquè tothom et diu superdiferent, escriure lletres en català canvia moltíssim i jo estic notant que el lloc des d'on surten les cançons és el mateix i la intuïció a l'hora de triar les paraules és la mateixa. O sigui, jo no faré servir paraules de les cançons que jo no utilitzi en el meu dia a dia. I jo mai vaig fer cançons en anglès per amagar-me de res. De fet, crec que les meves cançons són molt literals. És com excusa de molta gent, no? Canto en anglès perquè, mira, m'amago aquí una miqueta. En el meu cas, jo crec que era més simplement que jo havia mamat molta més música en anglès i llavors em sortia natural per aquí, no? Vull dir, crec que el meu primer crash musical heavy que recordo va ser High School Musical, llavors. Com crec que a partir d'allà... No me l'esperava, aquesta, No! Després, jo què sé, quan tenia 15 anys estava absolutament obsessionada amb Green Day. Llavors era com... No sé, crec que és natural que a mi em sortissin les cançons en anglès. Però ara estic escrivint bastant en català i, com et deia, sento que el lloc des d'on surten les cançons ha sigut sempre com el mateix i la necessitat que tinc de fer cançons no ha canviat des de Brains. T'haguessis imaginat fa 5 anys que després de 5 anys tindries això, 2 discos editats, un EP, una cançó amb la Marta Knight, que per tu era com un referent també, Sí. i a més produïda per la Núria Graham, un altre referent que hem mencionat abans? O sigui, ara amb la Marta ja fa temps que som molt amigues i a vegades és com
tinc dies que és com caure de l'arbre i dir com pot ser que sigui amiga de la Marta? Perquè són molts anys sent ultrafan. I amb la Núria el mateix. Amb la Núria no tenim tant contacte com amb la Marta, però sí que currar amb ella va ser com... I jo a vegades li havia de dir, vale, Núria, si em veus així com una mica spaced out, és que m'agafa com el fenòmeno fan, saps? No hagués dit mai què passaria, la veritat. I mira, m'agrada que em facis aquesta pregunta perquè em fa una miqueta apreciar que la Carlota de fa 5 anys estaria molt orgullosa i, en canvi, em passo la majoria dels dies pensant en totes les fites que encara no he aconseguit, no? I en totes les coses que m'agradaria fer i amb lo molt que m'agradaria poder viure de la música, que no puc. I és maco, com de tant en tant tirar la vista enrere i dir, joder, pues mira totes les coses que he fet i els discos que he editat i estic molt orgullosa de tots ells, m'agraden molt. Aquest disc m'agrada molt, m'encanta. Sí. Ja d'entrada la teva música és alegre, és bastant pop, però que és encara més, no? És com... Opines? Sí, trobo com un pèl més... Vale. No? A mi em costa molt opinar sobre això. O sigui, em costa molt veure si el que faig és animat. Mai serà prou animat pel meu avi, que vol que faci música animada, de veritat. Però... Com música animada? Què és música animada pel teu avi? Cosa ballable, saps? It's not gonna happen. De cop electrònica, no? Però... Fer... No. De fet, un dels requisits per aquest disco, jo no sabia com volia que sonés, però un dels requisits era com vull que tingui bateria i baix. O sigui, refuso refusar de la bateria clàssica. No, vas experimentar una mica, no? Amb cintes, amb caixes de ritmes, amb Relate. Una micona, però hi ha bateria real també, Sí. Just que parlant de producció, no? El primer, Uncertainty, va ser produït per Ferran Palau. L'EP anterior també. L'EP també, el Brainson, la segona gravació de l'EP per el Ferran Palau. Relate està produït per Núria Graham i aquest cop per Vino. Emili Bosch. Amb Emili Bosch de Vino. Sí, però és veritat que el Malcús està a les bateries, eh? Sí, tu no tenia ni idea del que volia fer. O sigui, jo tenia les cançons, tenia prou cançons com per dir, vale, vull fer un disc, però no sabia... És que sempre em passa el mateix, no m'imaginava com volia que sonés. Les volia gravar, però no sabia amb qui. I l'únic que sabia era que no volia repetir amb el Ferran. Ara. O sigui, potser més endavant m'encanta currar amb el Ferran. Però volia veure, vale, què és de mi en l'estudi si el Ferran no està. I això va ser que vaig veure a l'Emili els crèdits del disco de Calavento. I vaig pensar, joder, pues una persona que fa Vino, que em flipa Vino. Sí, molt guai. I que alhora ajuda els Calavento a acabar de fer sonar el disco de la Sandra Montfort, també l'havia fet ell, i vaig pensar, ostres, tinc ganes d'anar a treballar amb algú que hagi tocat tots els pals. Sí, perquè de fet també t'ha ajudat molt a tu en el cas que Vino estaven de músics de directe de Ferran Palau. Sí, o sigui, tan lluny no me n'he anat, no? Tan lluny no me n'he anat, però tenia ganes com... O sigui, el Ferran és productor, però és una persona amb una visió artística molt marcada, cosa que admiro molt. Però jo tenia ganes de treballar amb un productor que no tingués aquesta direcció artística tan marcada, per veure si me la podien despertar una miqueta més. Saps? A veure com... Aviam què em genera a mi l'Emili. I, de fet, primer vam fer un parell de temes, per veure què tal, que són Trust i Acting Wisely. I al cap d'uns mesos, vam quedar contents amb aquells 2 temes i va ser com, vale, anem a fer un disco. I parlant de les cançons d'aquest disc, hi ha cançons que realment estan composades inclús abans d'Uncertainty, no? És com... Sí, de molt abans. Sí, perquè jo amb les cançons les vaig fent. Mai m'he posat en plan, vaig a fer un disc, vinga, pum, a partir d'ara, el que escrigui vull que estigui englobat en aquest disc. No, és com que jo vaig escrivint cançons. I llavors com els col·loques? Vas dir, mira, aquest per aquest disc, aquest ja el deixo per després. Doncs mira, jo, quan l'Emili em va dir que li venia de gust currar amb mi, li vaig passar una carpeta amb totes les cançons que jo tenia, que potser eren 20 i pico. I ella em va dir, vale, doncs les millors per mi són aquestes. I així va ser. Sí, 20 i pico, això vol dir que encara hi ha un disc sencer de Carlota Planet. Que no sortirà mai. Per mi són descartes, no crec que les rescati. Jo m'asseguro molt que quan gravo una cançó em puto flipi molt. En plan que m'encanti. Sí, t'agrada molt, eh? Sí, o sigui, també en general, quan acabo una cançó, en plan acabar-la, és perquè m'agrada molt. Normalment, si hi ha una idea que no m'acaba de barrufar, es queda a mitges, la descarto. No els acabes agafant mania després de tantes voltes perquè vulguis que t'agradin tant que com, hòstia, no.
No, de fet, avui just estava assajant aquest matí amb la banda i els hi deia, no sé, crec que no els hi deu passar a tots els artistes que els agradi tant les seves cançons. A mi em passa que un requisit perquè jo doni per bona la cançó és que m'ho he de passar molt bé cantant-la. I a mi cantar m'agrada molt. I llavors em passa que totes les cançons que decideixo incloure als discos són cançons que gaudeixo molt quan les interpreto. I llavors m'agrada molt tocar-les en directe i a casa i com no m'acabo de cansar. I parlant del directe, al final, tu ets una solista. Tu composes pensant en tu. Com ho trasllades a nivell banda? Perquè els teus directes són en banda, normalment. Molt poc original. O sigui, jo vaig al productor, Sí. el productor m'ajuda a arranjar els temes en banda, i llavors un cop estan arranjats i gravats, la meva banda se'ls aprèn. Perquè gravats, Easy. la banda t'ajuda a ve gravar-los? No. Aquest disc, de fet, les bateries les va gravar el Malcus, el baix el va fer el Jordi Bosch, i tot el que són cintes i la Mili. Les guitarres, algunes jo, però la majoria la Mili, que són difícils i me les he hagut d'aprendre i són... Aprendre les teves pròpies guitarres, Clar, no? aprendre'm jo les guitarres de la Mili que ha decidit ficar al disco. Sí, així és i així ha funcionat. No sé què m'agradaria fer en el futur, la veritat. M'agradaria gravar discos de formes diferents. Pensar primer quin format de banda vull i llavors potser arranjar amb el productor al local i llavors anar a gravar amb una banda o gravar un disco live. En plan, com provar aquestes coses molaria. El teu univers, Carlota, sempre és com molt colorit, no? Hi ha molts colors sempre a tot arreu, a les portades, a les fotos, a promo, a la roba... De quin color és ara mateix, Carlota Flaner? Observa! O sigui, he vingut... Sí, sí. Jo sabia que m'anaven a gravar. Llavors, gris, tons de gris. Tons de gris, eh? Sí. El que no té gaires tons de gris és la bandera aquesta que portes. Ja, la bandera sí que és colorful. Sí, ho vam triar just ara, fa com un any que vam triar la gamma de colors de Carlota Flaner. I d'on surt aquesta idea de fer una bandera? Doncs mira, jo era de les poques coses que tenia clares. Jo volia com rendir tribut d'alguna manera a l'equipo Flaner. O sigui, a la idea de que el meu projecte s'aguanta gràcies a tota la gent que hi ha al voltant. La gent amb la que curro i també la gent que em dona suport. Llavors volia com d'alguna manera, ja que jo sempre he tingut colors associats, doncs tenir una fucking bandera que simbolitzés com, vale, aquests són els meus colors. I també era una manera fàcil de portar alguna d'escenografia als bolos que no passés. Clar. I llavors, doncs, d'aquí va néixer la idea de la bandera i vam fer l'outfit una mica al voltant d'aquests colors. Clar, perquè l'outfit també, de totes les fotos de promo, dels vídeos, és tot el... És que jo vaig decidir que la imatge del disc era la roba, punt. I vaig pensar, així serà com relativament fàcil que se'm reconegui. Ja que no tinc la infraestructura per fer una escenografia que pugui portar a tot arreu, que sigui reconeixible, com a mínim que se'm reconegui per la roba fàcilment, saps? Tota la direcció d'art l'han fet la Júlia i el Lluís, de Coure, que amb ells ja havia treballat per l'anterior disc, i llavors van ser ells qui em van recomanar a la Sofia Archer, que és modista, i vam treballar el Lluís, la Sofia i jo triant com havia de ser l'outfit, quins colors, perquè clar, per mi un dels requisits era que havia de ser un outfit que jo pogués portar fes calor o fes fred. Llavors d'aquí tot el tema del layering, de totes les capes, com tot de coses que tant si tinc bolo a pleno sol, primavera sound 4 de la tarde, com si tinc bolo a l'hivern, Sí, sí. a un lloc inhòspit o acabo tocant el Mal d'Altura als Pirineus, saps? Pues que pugui anar ben equipada. Molt bé. We both know what we had won't happen twice.